El director general de Relacions Institucionals i amb el Parlament, Miquel Puig, ha presentat la campanya de prospecció, localització i anàlisi de restes humanes de la Guerra Civil a la Serra de Riers, al massís de l'Ordal, que la Generalitat durà a terme durant l'any vinent. Les restes havien estat documentades per l'Institut d'Estudis Penedesencs gràcies al projecte Tots els Noms i confirmades en una intervenció arqueològica duta a terme per la Generalitat aquest estiu passat. Les restes humanes de la Guerra Civil estan repartides en dues fosses al torrent dels Albans, a la Serra de Riers, al terme municipal d'Olesa de Bonesvalls. Una conté entre 15 i 20 cossos i l'altra uns 9 cossos en total. També s'ha constatat l'existència de diversos objectes materials bèl·lics. La campanya de prospecció i anàlisi d'aquestes restes humanes començarà durant el primer trimestre de l'any vinent, segons ha anunciat el director general de Relacions Institucionals, Miquel Puig. Tot això està previst que s'iniciï, si el curs de preparatori segueix el seu ritme, durant l'any 2015, el primer trimestre de l'any 2015, ja quan estigui consolidat i creat l'equip, programarà tota l'actuació. Per a la intervenció es crearà un equip interdisciplinari amb professionals del camp de l'arqueologia, l'antropologia física i forense i la història contemporània. Miquel Puig ha anunciat també que, si els pressupostos ho permeten, la Generalitat vol tirar endavant una actuació d'aquestes característiques i amb possibilitats d'èxit cada any. Si tira endavant, Puig diu que serà un projecte i un mètode pioner. Si ho portéssim endavant, probablement podríem estar parlant, i ho dic amb tota prudència, i espero que així ho prenguin, d'un tipus d'estudi o de treball o d'anàlisis que seria pioner. És a dir, amb restes de fa 75 anys, sistemàticament, poder-les analitzar, poder-ne obtenir un resultat fiable per tal que es pugui procedir a una identificació per DNA, per ADN, respecte d'un banc de mostres vius, seria tot un avenç. També es vol crear un banc de dades d'ADN que pot ajudar a identificar i dignificar la memòria dels desapareguts durant la guerra. En el cas que la iniciativa tirés endavant, Catalunya disposaria d'un mètode pioner al món, ja que permetria comparar les dades genètiques dels desapareguts amb les dels familiars vius, tot i les dificultats de treballar amb ossos de persones mortes fa 75 anys. La campanya comptarà amb la col·laboració de l'Institut d'Estudis Penedesencs i els ajuntaments d'Olesa de Bonesvalls, Subirats i Avinyonet.